O que no els faré. Pots fer tu també, si vols. És un taller. N'hi ha res més a fer? I bueno, es poden fer tires de cartell si vols fer això. Sí? No surt llibertat. Vinga, que espiarem. Seca molt ràpid. Bueno, no passa, no et queda malament, tampoc. És que el... Que fan Però quan llavors fan... unes plantilles diferents. Sí, però i a més és xungo perquè has de tenir-lo mil·limetrat allà on... Se m'asseca molt ràpid. Sí, es tira de cop. I ho hem fet així. Hola! No, anem millorant. Bueno! Té eixuga't amb un Martí, eixuga't aquí, amb un gran d'aquests, molt llargs. Moure-ho cap allà. Molt fort. Bé. Molt bé, Martí. Molt bé. Ara aquí, Martí, aquesta Ui, banda. no sé si arribarà. Que no et veig, estàs d'esquena meu. Vols anar a aixafar-te aquí, que ja estàs a dintre? Molt bé! Ei, mira que xulo. L'has d'agafar i apretar ben fort, arribar fins aquí i llavors aquí escurar. Sí? Aquí mateix. Demà que et vagi millor. L'esquerra, millor? Vols posar aquest destí? Que treballes amb la dreta o amb l'esquerra? Molt bé. Perfecte. Em sembla que ho fem més bé que tu, eh? Pot Jo ser. crec que sí. Perquè queda més verd. Com anem? Hòstia, aquest sí que és original. Sí, perquè aquesta està donada. Jo guanyo aquest, eh? Uala! Molt bé! Hòstia, sencer aquesta vegada. Fa molts anys al clot i... Sí. De fet, feien camarotes de dos colors. Posa dues agulles aquí. Què t'ha semblat? Molt bé. I Així pressionaré el Me la cap del portes cap a mi. Correcte. No, és broma, que jo no sóc així, eh? Les cures aquí. Cap aquí, l'has de rembar. Puc repetir? Sí. Pots fer amb dues mans, eh? També. No, perquè ja m'ho he après. Ara l'has tret de la pintura. A veure, si fos una samarreta seria un podria... Ara ha sortit bé la compra. Mira, ara sí. I ara aquí podrem posar un missatge. Claro. Home. I ara les